Avui és dimarts, 18 de febrer. Sumari i comencem. La Biblioteca de Sueca ha obert este matí les seues portes a tots els suecans i les suecanes. Després de molts anys d'espera, ahir es van inaugurar les noves instal·lacions. Anna Oliver parla a Sueca del seu llibre sobre Paco Cucarella, el darrer alcalde revolucionari de Carcaixent. L'acte estigui organitzat pel Fòrum per la Memòria Virtudes Cuevas. I el circuit Bancaixa ja coneix els 4 equips que disputaran les semifinals absolutes. A Sueca es va disputar divendres la final de la quarta ronda. Hola, bona vesprada. Des d'este matí, la nova Biblioteca Municipal de Sueca ja està oberta per a tots els suecans i les suecanes. Ahir, després de molts anys d'espera, es van inaugurar les noves instal·lacions ubicades a la placeta dels Molins. La nova Biblioteca Pública de Sueca és ja una realitat. Ahir a la vesprada fou inaugurada per les autoritats municipals, encapçalades per l'alcalde de Sueca, Salvador Campillo, i pel regidor de Cultura i Biblioteques, Josep Navarro. Desenes de ciutadans també s'afegiren a la inauguració i comprovaren en primera persona el resultat final de les obres. Gràcies a una bona colla d'homes i dones optimistes estem així, perquè sense aquest sentit positiu de la vida era impossible dur a terme aquesta obra. No diré noms de moment, després diré agraïments. Cadascú sap el que ha fet, el que ha pogut fer i no ha fet, el que senzillament no ha fet o el que ha intentat destruir sempre. I no vull parlar d'aquells que han vist sempre l'ampolla més buida. El viatge al llarg d'estos anys ha sigut llarg i dolorós. Es podeu imaginar, a la planta baixa, 2 homes gitats sobre cartrons amb por d'eixir al carrer. L'empresa havia abandonat l'obra i ells tenien por d'eixir al carrer perquè pensaven que damunt els acusarien d'abandonar la seva feina. Recordes, Toni? Drames familiars s'han viscut així dins. L'Ajuntament els va assistir i els homes pogueren tornar amb les seues famílies. Vull que aquest acte siga també un xicotet homenatge a aquests treballadors de la construcció que varen ser els primers damnificats per la crisi. Hem passat de tot. Hem passat una de les pitjors crisis econòmiques que ha patit mai el nostre país i la biblioteca anava capejant el temporal. En aquests moments es nota el treball del que us dia, dels optimistes. L'Ajuntament, tots vosaltres, havíeu posat els diners, però això no garantia la rapidesa de les obres. Sí, passarem mesos i mesos fins que a poc hem anat veient la llum. Vull ser sincer, ho passarem malament, molt malament. Jo personalment no em penedís de cap de les decisions que hem pres. Tots, absolutament tots els canvis s'han fet per guanyar terreny i millorar els serveis als usuaris. Accepte les crítiques raonables i fonamentades en criteris clars i rigorosos, però deixeu-me que rebutge les crítiques simples, sense cap rigor, i molt menys els insults impresentables anònims. Ha canviat d'edifici, però no ha canviat la nostra concepció de servei públic i de qualitat perquè sempre hem apostat a Sueca. No ha canviat la nostra forma d'entendre una biblioteca pública. Podem aprendre i superar el passat, però mai oblidar-lo. És per això que per a unir l'antiga biblioteca del carrer Mare de Déu amb la nova de la placeta Fonda, per deixar clara aquesta continuïtat, hem volgut que els 4 últims usuaris de l'antiga siguin els primers d'aquesta nova. Vaig a cridar-los i a lliurar-los i un lot de llibres. Laura Benet, Verònica Sancho, Dolores Pallà i Vanessa Escrivà. L'Ajuntament, com vaig dir la setmana passada en la inauguració de Casal Jove, va complint en els seus compromisos que té adquirits en els ciutadans. L'Ajuntament, a poquet, sense presses però sense pauses, anem donant-li conclusió a tot això que s'havia empenyat en traduir-ho en realitat. Jo soc creient dels ditxos. Els ditxos jo crec que són tots verdaders. I n'hi ha un que diu tot el que costa val.
i no estic parlant de diners. Tot el que costa val. I així cap perfectament i s'he dit. Perquè a us que ha costat. Però ha merescut la pena. I dic la pena vol dir el que hem penat per arribar a aquesta realitat. Això millor que ningú, el nostre regidor de Cultura ho sap, la trajectòria tan penosa que hem passat fins arribar així. Però així està esta meravella. Hem recibit crítiques de totes les classes, inclús crítiques de mal gust, que crec que ara se donaran compte que no eren necessàries fer-les, perquè la prova la tenim així. La prova la tenim en aquesta cosa tan extraordinària que estem tots bocabadats veient-la. L'Ajuntament, com tots sabeu, poquet a poquet, ha anat reunint diners i inaugurant no fa molt el Departament de Policia, les noves dependències de la policia, que és una altra de les meravelles que tenim a Sueca. L'orgull de Sueca i l'enveja de molts pobles. I ho han fet tot, poquet a poquet, com vaig dir l'altra vegada, arreplegant molts diners tots els anys per poder pagar. No fa molt tampoc inauguraren també el pavelló esportiu de les Oliveretes. Una altra joieta que tenim ahir per donar gust i per donar plaer a tots els nostres joves que vulguin fer deport. Ja en tenim dos. La setmana passada, sense anar més lluny, inauguràrem dins de les dependències del Sequer de la Pasiega el casal jove, perquè els nostres joves tinguin l'oci cobert. Tot això ha sigut en diners de tots els de Sueca. L'esforç l'han fet tots els de Sueca. I avui estem inaugurant la joia de la corona, també en diners de Sueca. I és la joia de la corona perquè així tindran cabuda els nostres estudiants i els nostres amants de la cultura que tindran el seu espai per poder desenvolupar-se. Estic molt content i molt satisfet per la resposta de la gent que hi ha hagut avui, per la resposta dels polítics i esperem que dins de no res ja tindré així nou material, nous usuaris i la gent que té moltes ganes de vindre a disfrutar, a gaudir, a passar-s'ho bé en aquest espai. Ara realment és quan ve la feina quotidiana, la feina diària, que així s'incrementarà exponencialment, clar, perquè a majors prestacions d'edifici, a major espai, major càrrega de treball. Jo així acabo pràcticament una mitja etapa perquè dins de no res, com sabeu, anem a iniciar la ubicació o la selecció de documents allí en l'espai museístic dedicat a Fuster. Per tant, és una nova il·lusió que volem que s'inaugure entre Falles i Pasqua i ja veurem. Esperem que a la gent li agrade i també, com així, es vega que és un espai potencialment important i que ajuda a posar en el mapa corresponent a la ciutat de Sueca. Les noves instal·lacions, ubicades en l'antic molí fariner, compten amb una superfície d'aproximadament 1.300 metres quadrats distribuïts en 4 plantes. En la planta baixa es troba el hall o rebedor d'entrada, una zona de control, l'hemeroteca, una sala multimèdia per a l'ús de noves tecnologies, una sala destinada a primers lectors i la zona de préstec de llibres per a adults. En la primera planta es troba l'espai de direcció i administració, una zona per a realitzar treballs en equip, un saló d'actes amb capacitat per a 34 persones assegudes i la sala Nicolau Primitiu, un espai que conté el patrimoni bibliogràfic de l'Ajuntament de Sueca, tant el que estava en l'anterior biblioteca municipal com la part més significativa de contingut històric i geogràfic dels volums que es trobaven a la sala de juntes de l'Ajuntament. En la segona planta s'ubica la sala de reprografia, una zona de treball intern, la sala de consulta per adults, on es poden trobar representades totes les temàtiques del coneixement humà, la secció local, que acull un ampli ventall de documents
que representen tot el que Sueca produeix i ha produït en el temps dividit en zones: hemeroteca, biblioteca, documents sonors, documents gràfics, audiovisuals i objectes que representen l'actitud, sensibilitat o activitats del món empresarial, administratiu o econòmic en general. També en la segona planta s'ubica la consulta d'adults. I finalment, en la tercera planta es troba una sala d'estudi amb capacitat per a 55 persones. Les noves instal·lacions de la biblioteca pública han intentat conservar tots els aspectes històrics originals de l'antic edifici, com les columnes de ferro, les parets en ratxola de cara vista, el sostre de la tercera planta, el sòl de fusta del primer pis, l'escala de ferro, que serà utilitzada com a eixida d'emergència, i l'eix original del molí, que es troba en la planta baixa. La nova Biblioteca Pública de Sueca compta, a més, amb 46 ordinadors, alguns d'ells amb unes característiques especials, com els 3 adaptats per a persones amb minusvalidesa en extremitats superiors. La Biblioteca Municipal de Sueca està tancada al públic des del passat 5 de novembre, quan començaren a traslladar-se els 62.000 llibres, mobiliari i de més material des de l'anterior emplaçament, al carrer Mare de Déu, fins al nou. Més coses. Divendres, en el Saló d'Actes de la Casa de la Cultura, el Fòrum per la Memòria Virtudes Cuevas va organitzar una conferència que fou impartida per Anna Oliver Borràs. Duia per títol Entre el silenci i l'oblit, Paco Cucarella, el darrer alcalde revolucionari de Carcaixent, nom del llibre del qual Anna Oliver és l'autora. Anna Oliver és advocada i col·laboradora activa del Fòrum per la Memòria del País Valencià, fundadora del grup Arrels de Carcaixent, responsable del Casal Jaume I i membre de l'Associació de Juristes Dones d'Alzira. El llibre recupera Paco Cucarella, anarquista i darrer alcalde revolucionari de Carcaixent, que fou assassinat després de ser condemnat a mort en un consell de guerra sumaríssim. L'autora analitza i denuncia la ignomínia d'aquells consells de guerra de la dictadura militar franquista que van condemnar a mort i van assassinar a centenars de milers de revolucionaris i republicans. No me considero escriptora, encara que publicat tinc aquest llibre i després articles en tinc un fum, però sí, soc l'escriptora de Paco Cucarella, el darrer alcalde revolucionari de Carcaixent. Jo soc una aficionada a la història. Professionalment jo soc advocada i és el que me considero i és la matèria que jo domine i que m'agrada. Però m'agrada la història, m'agrada molt el tema de poder recuperar el que és la memòria més immediata, més local, les microhistòries, les intrahistòries, això que no apareix en els grans titulars dels diaris ni en les grans enciclopèdies. I un seguit de fets van fer que acabara investigant qui va ser el darrer alcalde revolucionari de Carcaixent, Paco Cucarella, que era senetista, que va ser tota la història de sumaris de la repressió i un poc el fil conductor és ell, però la idea era parlar de la repressió després de la guerra i els efectes que encara avui en dia ha tingut. Jo sóc una persona que participa en molts col·lectius diferents. Un d'ells del meu poble és el grup Arrels. Ells editaven una revista i en un moment donat van fer un recull de les editorials d'aquesta revista i a aquest recull el dedicaren a Paco Cucarella. I jo era més menuda, però quan vaig ser més major vaig tindre curiositat de qui era aquest Paco Cucarella. Em vaig posar a col·laborar, encara soc la tècnica del Casal Jaume I, grup Arrels de Carcaixent, i vam començar unes jornades de recuperació de la memòria històrica que es diuen Carcaixent i República, en què ja vam fet 8 edicions. I en la primera convidarem a una investigadora, una mestra del poble, que parlava d'una altra persona que també és del mateix sumari que Paco Cucarella, que és José María Morante, que era professor, que era republicà, que va ser acusat de maçoneria, però aquesta va ser l'excusa, com tants altres, i ella va vindre a parlar-nos d'aquest personatge. I en aquest sumari estava Paco Cucarella també. Però ella era molt reticent a donar-nos dades concretes d'aquest sumari, de qui havia delatat, qui havia signat els informes, i això va despertar encara més la meva curiositat. Es va mesclar en què jo ja havia acabat la carrera, en què ja tenia els coneixements jurídics i, això, el que vos deia abans, una sèrie de fets van conduir a que tinguera ganes d'homenatjar aquest home. Jo el que més orgullós estic és que el llibre va ser publicat ja fa... jo el vaig presentar un 14 mateixa, però de gener, en el 2010. Encara avui en dia aquest llibre se parla, aquest llibre és utilitzat per estudiants. L'altre dia l'editora me deia que des de València una investigadora l'havia tret de la biblioteca i l'havia dut i dir jo vull fer això, però en un tema escolar. Vull dir, només s'ha donat aquestes satisfaccions. I com diu el meu professor d'història, el que em va inculcar el cuquet aquest
per al coneixement del passat Tomàs Peris, és més fàcil parlar de les grans figures que de la gent anònima. I a mi m'interessa més aquesta gent anònima. Entonces m'agrada molt que això encara avui en dia tingui repercussió i encara estiga la gent interessada. I també després que quan estava escrivint no me va costar molt trobar informació personal, la biogràfica, la íntima de Paco Cucarella, defenia molt poques dades en el llibre, i després tot el món m'ha dit jo soc família o jo no soc de Paco però sí que soc de José María, i la gent ja, diguem que aquest títol primer d'Entre el silenci i l'oblit, i aquest silenci sí que vam aconseguir trencar-lo, que la gent s'obri i que parli d'aquesta època. I un apunt esportiu ara. El circuit Bancaixa ja coneix els 4 equips que disputaran les semifinals del torneig enguany. Diumenge, al Trinquet de Sueca, tingué lloc la final de la quarta ronda. Víctor, Dani i Canari, representant de l'Ajuntament de València, s'imposaren diumenge en Sueca a l'equip de Benidorm, integrat per Rodrigo, Raúl i Héctor. A la fil electrònic del trinquet municipal Eusebio va reflectir un clar 60-30, tot i que la partida fou més igualada del que indica el marcador. La partida de Sueca era un cara o creu per a Víctor, que tenia en la seva mà accedir a la següent fase del campionat i de rebot deixar fora de combat al número 1, Soro tercer. En el moment clau, el trio de València va treure la seva millor versió, especialment Víctor, segur i molt passador al llarg de tot el matí. Dani va fer gala també de la seva condició de número 1 dels mitgers i es va multiplicar pel trinquet, mentre que Canari va suplir a la perfecció la baixa d'última hora de Colau segon. Gràcies als 4 punts sumats per tractar-se d'una final de ronda, Víctor i els seus s'escalen fins a la segona posició de la classificació, només superats per l'equip de Sueca, format per León, Santi i Tomàs segon. En tercer lloc han quedat Fajeca, Javi i Monraval d'Alcàsser i en quart l'equip de Rodrigo. Estos 4 equips, entre els que es troba el que representa a l'Ajuntament de Sueca, es jugaran enguany el circuit Bancaixa. El dia presentarà avui abundant nuvolositat, però per a variar, res de precipitacions importants, com a molt alguna gota o ruixat intermitent i poc més. Pel matí el dia ha presentat un aspecte gris. De vesprada s'aniran obrint més clars de manera lenta i progressiva. El vent ha entrat de gregal tramuntana i a mitjan vesprada anirà rolant a mestral, més sec. Les temperatures seguiran discretes i pujaran una miqueta més que ahir. This point in time, I used to think of him, he used to think of me. He told me to close my eyes, my gift would be a great surprise. I saw tears were in his eyes, he never meant to hurt me. Oh God, Johnny, don't point that gun. Bé, i avui acabarem este temps de notícies amb imatges del concert de solistes que la banda simfònica de la Societat Unió Musical de Sueca va celebrar diumenge passat en el centre municipal Bernat i Baldoví. Actuaren com a solistes Jordi Ortega en la tuba i Jessica Tamarit al clarinet. El director titular de la banda és Miguel Ángel Ferrando Masó, tot i que la Societat Unió Musical va comptar com a director convidat amb el suecà Juan Andrés Boronat García, un reconegut músic i professor de conservatori amb una llarga trajectòria. Amb música els diem avui adeu, més notícies locals demà dimecres. Bona vesprada.